Bé, anem a iniciar aquesta sèrie de 2 vídeos definint les funcions i l'estructura de la Direcció General de la Policia. En aquest primer vídeo veurem l'estructura administrativa i en el següent l'estructura policial. Si comencem amb les funcions, hem de dir que correspon a la persona titular de la Direcció General de la Policia, és a dir, el director general de la Policia, que és Pere Ferrer i Sastre, exercir el comandament, la direcció i la inspecció de la Policia de la Generalitat Mossos d'Esquadra, sota la direcció i supervisió de les autoritats superiors. També ha d'assegurar la convivència pacífica i la protecció de les persones i els béns en tot el territori de Catalunya, així com vetllar per garantir la protecció del lliure exercici dels drets i llibertats i la seguretat ciutadana. Com a funcions de la Direcció General de la Policia, correspon a aquesta exercir el comandament de les unitats policials i administratives que en depenen, elaborar i formular propostes sobre l'organització general de la Policia Mossos d'Esquadra i la determinació de les necessitats del personal en les diverses escales, categories i especialitats. També ha d'elaborar i dictar circulars i instruccions per dirigir l'activitat de la policia i dels serveis necessaris per al desenvolupament de la seva activitat policial. També ha d'aplicar i supervisar el compliment del règim estatutari de la Policia de la Generalitat Mossos d'Esquadra, elaborar i remetre a la Secretaria General del Departament d'Interior les convocatòries d'accés i provisió, les propostes de modificació de la relació de llocs de treball i les ofertes d'ocupació de la policia. Ha d'efectuar els pressupostos assignats a la Direcció General de la Policia sense perjudici de les competències que puguin correspondre a la Secretaria General del Departament. També proposa a la Secretaria General el Pla Director dels Sistemes d'Informació i Telecomunicacions de l'àmbit del servei policial, el qual s'ha d'integrar en el Pla Director de les Tecnologies d'Informació i Comunicació del Departament, les TIC. La Direcció General també ha de dirigir l'elaboració dels estudis i informes necessaris per l'exercici de les competències pròpies en el camp de la seguretat ciutadana i, per últim, que és el calaix de sastre, qualsevol altra funció que li atribueixi la legislació i la resta de normativa vigent en matèria de seguretat pública policial. Com hem dit al principi, la Direcció General de la Policia s'organitza en dues parts molt diferenciades. D'una banda, té una estructura dedicada a la funció policial i de l'altra, una estructura dedicada a la funció administrativa, que és la que veurem en aquest vídeo. L'estructura administrativa que dona suport a la Policia de la Generalitat Mossos d'Esquadra està formada per el Gabinet del Director, el Servei d'Assessorament Jurídic, la Subdirecció General d'Administració i Serveis i la Subdirecció General de Recursos Humans. Tot seguit, anem a desgranar-les i definir una mica per sobre aquestes estructures administratives. Comencem amb el Gabinet del Director, que és l'òrgan encarregat de donar suport a la persona titular de la Direcció General de la Policia, que hem dit que era el director general, Pere Ferrer i Sastre, i els màxims comandaments de la Policia de la Generalitat Mossos d'Esquadra en l'exercici de les relacions protocolàries que es mantenen amb les institucions del sistema de seguretat, així com en la preparació d'intervencions públiques, reunions o altres activitats derivades de la seva responsabilitat. El Gabinet del Director vetlla per l'execució correcta dels actes en què participi la policia, Mossos d'Esquadra, a través dels seus representants i gestiona els serveis de gala i honors de la Policia de la Generalitat. També elabora estudis, documents, informes o altres demandes específiques derivades del suport a la funció directiva a la Direcció General de la Policia i a la Policia de la Generalitat Mossos d'Esquadra i defineix les polítiques de comunicació de la policia. Això ho fa en col·laboració amb l'Oficina de Comunicació del Departament d'Interior. El Gabinet del Director és l'encarregat d'elaborar notes de premsa i comunicats en relació amb l'activitat de la Policia de la Generalitat. I això es veu molt si mirem les notícies a TV3, al 324, sempre quan s'ha de fer una nota de premsa, allà ha de sortir la policia a donar una explicació d'un fet en concret, doncs és el Gabinet del Director el que s'encarrega d'elaborar aquestes notes de premsa. Ara anem a veure el Servei d'Assessorament Jurídic.
El Servei d'Assessorament Jurídic té la missió d'assessorar jurídicament els òrgans de la Direcció General i realitzar estudis i informes jurídics, així com col·laborar amb l'assessoria jurídica del Departament d'Interior en l'elaboració d'avantprojectes de llei i projectes de disposicions de caràcter general, com també revisar les propostes de les disposicions normatives que efectuïn la resta d'unitats orgàniques de la Direcció General. El Servei d'Assessorament Jurídic porta a terme l'assistència i el seguiment de totes les diligències judicials en què intervinguin membres dels Mossos d'Esquadra per causes derivades del servei en col·laboració amb l'assessoria jurídica del Departament d'Interior i el Gabinet Jurídic, així com dels recursos contenciosos administratius, recursos d'inconstitucionalitat i qüestions de competència. També examina jurídicament les propostes de convenis i contractes, revisa jurídicament la proposta de resolució dels expedients disciplinaris incoats a membres de la Policia de la Generalitat, els tramita a l'assessoria jurídica del Departament d'Interior i instrueix i coordina la tramitació dels recursos administratius. Igualment, recopila les disposicions normatives, la jurisprudència i la doctrina científica relacionades amb les matèries pròpies de la Direcció General de la Policia i hi dona la difusió oportuna i informa i col·labora amb altres unitats del Departament en el tractament de les qüestions que afectin directament a la Direcció General de la Policia en què intervinguin la Comissió Jurídica Assessora, el Síndic de Greuges, el Defensor del Poble o el Parlament de Catalunya. Per últim, li correspon al Servei d'Assessorament Jurídic emetre informes sobre les propostes de circulars i instruccions en matèria de personal de la Policia de Mossos d'Esquadra. Anem a veure ara la Subdirecció General d'Administració i Serveis. Aquesta té assignades la funció de dirigir, coordinar i supervisar funcions administratives i gestió de recursos materials i de serveis de la Direcció General de la Policia, així com avaluar-los de conformitat amb criteris d'eficiència i eficàcia. També ha de dirigir, coordinar i supervisar el funcionament i l'organització de les unitats que en depenen. També ha de dirigir i coordinar els serveis administratius territorials que donen suport directe a les unitats operatives dels Mossos. Dirigir i coordinar els treballs de planificació i elaboració de propostes d'avantprojecte dels pressupostos. Supervisar la gestió econòmica dels pressupostos. Impulsar els programes i actuacions dirigits a la millora i modernització de l'organització. Administrar el règim interior i la gestió dels serveis generals de la Direcció General. Organitzar les actuacions de manteniment dels edificis de la Direcció General de Policia, però això sí, en col·laboració amb la Direcció de Serveis. I també hem de dir que depenen d'aquesta Subdirecció General d'Administració i Serveis els òrgans següents: el Servei de Gestió Econòmica i Logística, el Servei d'Organització Administrativa i Documentació i els òrgans de l'estructura territorial de la subdirecció, és a dir, els serveis d'administració de les regions policials i el servei d'administració de les unitats centrals. Per últim, tindríem la Subdirecció General de Recursos Humans. Aquesta li pertoca planificar, impulsar i desenvolupar tot el que són polítiques de personal de la Direcció General, així com fer-ne el seguiment i avaluació i supervisar la gestió ordinària i l'aplicació del règim estatutari del personal. També gestiona els processos de selecció, promoció interna i provisió de llocs de treball corresponents al cos de Mossos d'Esquadra. Formula propostes de modificació de la relació de llocs de treball. Proposa la valoració dels llocs de treball. Participa en la definició de perfils professionals dels llocs de treball de la Policia de la Generalitat Mossos d'Esquadra i un llarg etcètera de tasques, totes elles relacionades en l'aspecte dels treballadors, en l'aspecte dels recursos humans, que tampoc cal entrar-hi molt al detall perquè se sobreentén totes les competències que li pertoquen en aquesta subdirecció. Això sí, la Subdirecció General de Recursos Humans s'estructura en les següents 3 unitats: el Servei de Gestió i Coordinació de Personal, el Servei de Suport i Planificació del Personal i el Servei de Processos Selectius, que és el que s'encarrega de l'oferta pública d'oposicions en el cos de Mossos d'Esquadra. Bé, fem un repàs molt per sobre.
Recordem, les estructures de la funció administrativa són gabinet del director, que és el que s'encarregava, com hem vist, de notes de premsa, de tot el que és la visió de la direcció general des de fora, s'encarrega de donar una imatge. Els serveis d'assessorament jurídic, els que s'encarreguen de supervisar jurídicament totes les actuacions del cos. La subdirecció general d'administració i serveis, que és aquella que s'encarrega de la logística, de l'organització administrativa, de tot el cos. I l'últim seria la subdirecció general de recursos humans, que s'encarrega de la contractació, del seu règim estatutari, de comprovar que es compleixin els estatuts del personal, etc.